La Diputació de Tarragona té previst invertir 235.000 euros a l'antiga plaça de Toros de Tarragona, a la Tarraco Arena plaça, per millorar la conservació d'alguns elements afectats pel pas del temps, com els vidres i l'estructura metàl·lica. També es millorarà la senyalització per la mobilitat reduïda. Són aspectes que s'han aprovat aquest dimarts i que busquen fer-lo més eficient i més accessible. La Tarraco Arena, propietat de la Diputació, és un equipament protegit com a bé cultural d'interès local, construït el 1883 com a plaça de toros. L'any 2006 va començar la important remodelació que va acabar el 2010, afegint una cúpula retràctil. Amb un aforament màxim de 10.800 persones, és l'espai polivalent cobert més gran de la demarcació.